Seguim amb la jornada. Tenim convidades ara a la Rosa Boladeres i l'Anna Pasqual. Anna Pasqual és artista de circ. Rosa Boladeres és actriu i promotora d'un festival de... Jo, a mi m'agrada dir-li la paraula, Rosa. No sé si està bé o no de la paraula. Nosaltres diem festival poètic. Festival poètic. Perquè no bé. Només és de poesia. Perfecte. És un festival poètic. I com podeu veure, les dues aparentment no tenen res a veure amb l'audiovisual. Dic aparentment perquè és això que dèiem a l'inici de la jornada, és que les transversalitats de les disciplines. El que ens agradava quan vam buscar l'Anna Pasqual a Google no sortia. I llavors no... llavors ens va semblar un punt molt interessant de hombre, podem convidar algú que no està ni a Google, no? I descobrir, fora de l'espectre digital, descobrir gent que està fent coses, que està creant i que està creant en unes disciplines que tornen a estar en aquelles fronteres, tornen a estar al marge com és el circ. I posar-la a fer un diàleg amb la Rosa, que fa un festival poètic, que transgredeix una mica la paraula, transgredeix els formats de festival estàndards, a més el fa també a províncies, el fa a Terrassa, no el fa a Barcelona, i això ja sabeu, que per la gent de Barcelona anar a Terrassa és el mateix esforç que anar a les Terres de l'Ebre, és exactament el mateix. I aquesta és la idea, per tant, gràcies i benvingudes. Comences, Anna, i ens expliques sí, què fas, com ho fas, per què ho fas. Vale. Bueno, jo sóc l'Anna i sóc artista de circ. Vaig començar ja fa uns 12 anys i m'he anat formant. Vaig començar aquí a Catalunya, que hi ha una escola de circ, a l'Ateneu Popular de Nou Barris, l'escola de Rogelio Rivel. És una escola base que a mesura que han anat passant els anys ha anat creixent, també, però continua sent una escola base. Llavors, per continuar creixent com a artista de circ, vaig marxar de Catalunya i me'n vaig anar a Itàlia i vaig continuar la meva formació a Itàlia i a França, que és, França és un dels països on hi ha més cultura de circ i on s'aposta més per al circ i el circ contemporani. I bueno, un cop girat una mica a l'Europa, vaig tornar aquí perquè tenia ganes de fer créixer el circ a Catalunya, sobretot el circ contemporani, que és un circ que no es coneix gaire a Espanya i a Catalunya, tot i que Catalunya actualment està creixent molt en el fet de promocionar i difondre el circ català contemporani. I res, vaig tornar i vaig crear una companyia de circ amb dos nois més, que vam crear el 2012, vam fer un espectacle que ha girat, ara s'està fent un segon espectacle i també participo d'altres espectacles de circ amb diferents companyies que ja fa temps que giren. I bueno, aquest és la meva vida. I el circ per mi és un circ que evidentment és perifèric, que crec que actualment s'ha transformat molt i és un circ molt diferent al que està dintre de la ment de moltes persones que no el coneixen, que s'ha enriquit molt de les altres arts escèniques. Actualment està considerada una art escènica, tot i que encara és un art molt jove, molt emergent, com li deia a la Rosa, molt anàrquic, encara és molt de tribu, ve molt de les arrels de la família, d'una tradició. I crec que a mesura que vagi evolucionant podrà enriquir-se encara més de totes les altres arts escèniques. El circ abans era potser un art, bueno, era més una forma d'entreteniment que es podia veure als carrers o en carpes de circ. I actualment el circ crec que és un art que es pot considerar transformador, que té un contingut i que no es dedica només a entretenir, sinó a fer pensar, a disfrutar, bueno, que ha crescut i que també es pot encabir
en teatres, diferents espais escènics. I, bueno, de moment ja està prou bé, no? Home, fantàstic, has deixat anar unes quantes que ara hi tornarem. Fantàstic, sí, sí. Rosa, explica'ns, Elixir, explica'ns per què el fas, per què el vas concebre, no sé, interès. O sigui, jo crec que l'interès és veure per què existeix l'Elixir, no? Quin ha estat el motor que t'ha portat a fer aquesta preciositat de proposta, no? que fas cada any. Crec que hi havia un vídeo, no sé si el vols posar ara. Doncs aquí tenim el vídeo de com va succeir l'any passat, però bàsicament el podem tirar, perquè tampoc no, ara no cal. No és una obra d'art com el de la Joel, saps? Vull dir que és res, simplement un resum de la bellesa, com va anar, no? La pau, i la sembra. La poesia. Pots deixar una mica, si vols. Volem denunciar l'enganyifa, sí, de no tenir temps per estimar. L'obligació de bàsicament, l'Elixir neix a la necessitat de poesia a Terrassa, no? Després de tornar a... O sigui, jo vaig marxar a Terrassa amb 17 anys, diguéssim, i després d'estar entre Madrid, Barcelona i altres llocs, doncs... fa 8 anys vaig tornar i trobava a faltar un espai on poder compartir poesia contemporània i poetes contemporanis que s'autorecitaven ells mateixos, i l'inici va ser aquest, no? Vaig dir, bueno, doncs, aquí, mira, això és una peça, per exemple, de Sedition, saps? Que cada any també treballem arts digitals, arts plàstiques, arquitectura efímera i tal. Bueno, i ara ja callo, no? I... Dime, mi vida, ¿cómo no iba a dejarte volar? Aunque sea lejos, tan lejos que no alcance la vista. El olor de la condena, de la silla perpètua, de la cadena elèctrica. He anat fent la vida amb temps, robat el temps. Lladre som i res tenc a les mans, perquè el temps no és res. Mentimos a los padres, juramos en vano, pero con tal de no estar solos ni siquiera un momento, seguimos buscando y seguimos fingiendo. Em camino sota els peus, sota el cor i la mirada, i jo... No sóc. Jo no sóc res. Sóc la fulla, l'ombra petita de la fulla, la mica d'airet que fimbreja dintre l'ombra petita de la fulla. Coja aguja e hilo de un rojo intenso. Y repita el proceso. Gracias. Deies, era una necessitat de poesia. Sí, va néixer una mica... això va o no ara? Sí. Va néixer una mica com a... Nosaltres ho vam viure com una necessitat vital, no? Com un bàlsam, com una mena de cura, no? Com
La poesia és la tradició oral més antiga que hi ha, o sigui, és més antiga inclús que l'escriptura, no? Abans la gent recitava, no?, pels carrers, de fet el primer, pels carrers a casa, el diumenge, al forn, no? De fet el primer any vam començar a treballar amb les fleques de la ciutat i sota el lema de medio pan y un libro, la gent recitava poesia quan anava a comprar el pa o si podies prendre alguna cosa allà i tot plegat, no? Nosaltres creiem en la poesia com una fórmula molt matemàtica que sovint costa d'entendre, però que té aquest poder de transformació, com ara comentava per exemple l'Anna, i per tant ho vivim com un encanteri, no? Per nosaltres, quan passa l'elixir és com que t'entra la poesia per la vena i hi ha alguna cosa que canvia. Intentem portar poetes contemporanis que s'autorreciten ells mateixos, apadrinar poetes joves, portar música, treballar amb art plàstic, amb art, arquitectura efímera, o sigui, fer una miscel·lània d'arts per poder arribar molt concretament a aquells 15 minuts de poesia de cada poeta, que a més intentem que siguin molt diferents, d'orígens molt diferents, perquè no t'avorreixis i vulguis continuar amb aquesta porta que potser t'ha obert, no?, la poesia, no? Treballem per Terrassa i per la gent de Terrassa. Considerem que som un festival quilòmetre zero perquè som una ciutat de 200.000 habitants i ho trobem una miqueta antic, allò de és que ha vingut un senyor de Barcelona, no? Ai, que importants, no? Doncs, encara ho fem, eh? Encara ho fem, sí. Que també està bé, i del món sencer, però en aquest cas i de moment volem treballar per les nostres ciutadans, per la nostra carnissera, i a més intentar això, sembrar, quan parlàveu aquí a l'inèdit de la sembra, no? És una paraula que nosaltres fem servir molt, no? Sembrar aquesta poesia, no? Que sigui un festival molt entroncat amb la ciutat. De fet, la majoria de gent de Terrassa ja a poc va coneixent el festival i llavors no només treballem al centre de la ciutat, sinó que fem una acció poètica a cada districte, amb la qual cosa sempre anem a arrencar públic d'allà on sigui. Per exemple, en el cas aquest any vam fer una activitat amb allò dels espais també, que parlava el Vicent a la muntanya, no? El Teatre de los Sentidos, una companyia molt coneguda per gent de la professió, gent que està acostumada a consumir cultura. Vam pensar, ostres, però com ho fem? Perquè per nosaltres és un... Per això en diem festival poètic, perquè és un viatge poètic al teu interior, no? El teu record, tal. Què fem? On ho posem? A quina sala? No, doncs a la muntanya. Llavors vam anar a la muntanya, vam trobar un espai molt especial, de fet, és un castell d'un conde que ens va deixar a Can Poble, un espai i tal, i el seu pati. Aquesta gent van treballar l'espai sonor, fins i tot la terra bategava, per dir-ho d'alguna manera, però era així. I llavors, normalment, què passa? Qui ve a veure això? I qui ve a disfrutar d'aquestes joies? Gent que ja ho coneixen, gent de la professió, que som els que som i que som molt guapos tots i molt macos, però tenim moltes ganes de poder fer arribar això a gent que no en té ni idea, que no s'ho planteja, que no té ni idea que existeixen aquestes coses, vull dir, no que no tinguin idea. I llavors vam reservar concretament la meitat de l'aforament per treballar en polítiques de gènere i vam anar a buscar directament, agafar-les, posar-les dintre un cotxe i pujar-les fins a la muntanya a 20 dones que acabaven de sortir d'un procés de maltractament, un mal procés. Era com una manera de dir, ostres, la bellesa existe, això també hi és, no? I intentem crear públic quasi bé com, saps allò dels alcaldes que van puerta a puerta, hola, què tal, bon dia, doncs una mica fer tota aquesta feina, no? Igual que aquest any tenim un projecte amb els manteros per fer també a tota la zona del districte de barris muntar una mena de love parade que quan en cada moment en què la pick-up es pari, com si diguéssim, i muntar-ho així, tipus, no sé, el Xerí Marasté que ha tret un llibre de poesia, per exemple, i tal, i que una cosa que crida l'atenció amb música i tal, doncs aquest dia que els manteros treballaran amb nosaltres i a les mantes vendran els llibres de poesia i els lateros les lates per fer la juerga en aquell moment a cada speak corner, com si diguéssim, no?
Bé, doncs sí, és una manera de fer arribar la poesia a gent que de cop i volta doncs, li passa desapercebuda perquè aquesta societat doncs, només té, sembla que el privilegi de cultura doncs, no és per tothom. No? Llavors, el Festival Elixir és completament gratuït, ho ha sigut des del primer dia, de moment és així, perquè nosaltres ens nutrim, els diners són els de la gent, l'Ajuntament és qui ens dona els diners i pensem que som un projecte transversal, ja que treballem amb diferents regidories, educació, cultura, política de gènere i aquest any també accessibilitat a capacitats diverses, perquè hem aconseguit poder traduir tot el festival en llenguatge de signes, àudio descrit i subtitulat, no? Amb la qual estem molt contents. Però també és veritat que aquest públic, nosaltres ja ens hem pogut gastar la pasta i fer-ho i tal i explicar-ho, però no venen, els has d'anar a buscar. Perquè, per exemple, ells, igual que aquestes dones, igual que no sé qui, no han estat mai inclosos dins del que podria ser un festival o un evento cultural i tal. Llavors, la nostra feina és anar a les seves associacions, fotre'ls el vídeo, portar-li l'entrada, fotre'ls dintre un cotxe i portar-los allà, no? I de poc a poc doncs, anar creant unes xarxes. A part de, amb l'Ajuntament també col·labora amb nosaltres l'Institut de les Lletres Catalanes i 20 empreses privades i associacions de la nostra ciutat, no? No sé, ja està. Bueno, i a part, això és un procés així també, un festival en creació, cada any és diferent, mai fem servir el mateix format, s'està sempre en transformació, treballem molt amb les xarxes, pensem que ens ho hem currat molt per tenir una comunitat en xarxes important. De fet, crec que som el festival poètic que més seguidors té a l'Estat, almenys a l'Insta, no? I tal, que tot això avui doncs, compta. I jo crec que ja ho tenim, ja ho tinc, no. Vull dir, crec que ja està. No sé si em deixo alguna cosa, però bé, bàsicament aquest és l'esperit. Està molt bé, home, l'esperit que té moltes... Les dues heu parlat de transformar des del vostre art, no? Llavors, una paraula que també interessa molt, perquè al final tots estem treballant per intentar transformar, però des del circ, la transformació des del circ, quin és l'enfoc? O sigui, és un enfoc de procés creatiu? Voleu transformar la disciplina? Voleu transformar la gent? Voleu transformar l'audiència? És a dir, com... Jo crec que és les dues coses que has dit, tant la gent com la disciplina i el circ, no? El circ que... des dels anys 60-70 ha tingut una transformació en tant que no és només la tècnica el que importa quan estem fent circ, sinó que volem transmetre quelcom a la persona que ens està veient. Ja sigui fer riure, eh? O sigui, no traiem l'entreteniment ni lo còmic ni l'humor, perquè forma part del circ i és molt bonic. Però intentem que també hi hagi un rerefons que pugui fer pensar a la persona que ens està observant i també un públic que no sigui només infantil, tot i que ens encanten els nens i creiem que els nens són essencials pel circ, perquè tenen aquest imaginari i aquest somni que és tan intrínsec en el món del circ, no? Crec que el circ té aquesta sorpresa, aquest poder fer el que no es pot fer, no? La persona que no camina amb els peus sinó amb les mans, aquest és una mica utòpic. I tot això és el que ens agrada transmetre al públic. I llavors jo crec que el circ com a circ transformador per al públic és sobretot transmetre aquests valors o aquesta energia, no? de creure en l'imaginari que cadascú portem a dintre i fer-lo sortir al carrer, perquè l'art del circ també és un art molt de carrer que necessita molt del públic. Molts espectacles de circs estan pensats a un metre de la persona que t'està observant i necessita d'aquesta gent i necessita d'aquesta energia per créixer i per viure. De fet, molts espectacles de circ es creen, no? I es diu, bueno, hem estrenat l'espectacle,
però l'espectacle s'estrena però continua en evolució eterna fins a la seva mort, perquè moltes vegades tens un contacte tan directe amb el públic que el públic et fa modificar, et fa canviar i és com un camí llarg d'un espectacle que es va transformant a mesura que van passant els anys i vas fent el mateix espectacle però a diferents indrets del món. Llavors creiem que per això el circ és un art transformador, perquè pot tocar molt a la persona i està molt a prop d'aquest públic, necessita molt el públic. I com a que el circ s'ha transformat és perquè el circ avui en dia també té molta necessitat d'aprendre de les altres arts escèniques. Igual també un crit que últimament també fem la gent de circ és que el circ també té molt a portar a les altres arts escèniques, que a vegades, com que és un art que ha estat més apartat, més de carrer, més lliure, anàrquic, sembla que haguem d'aprendre molt de les altres arts que ens han ajudat molt i que aprenem molt de la dansa, del teatre, dels audiovisuals, de la música. Estem enriquint-nos molt constantment de les altres arts, però el circ també té tots uns valors molt humans que crec que poden enriquir molt les altres arts escèniques. I és per això que el circ també està en transformació, perquè s'està enriquint de les altres arts. Jo ara li deia a la Rosa que en el nou espectacle que estic fent, que estic creant, ara estem amb la primera frase de creació, però jo no estic, o sigui, som cadascuna de les artistes que formem part de l'espectacle, de moment som un poema, no? I estem en aquesta fase de creació. Hem tingut un mes en què hem llegit molt, ens hem dedicat a seleccionar, a veure què ens dona, tal, i de moment encara ens queden 7 mesos de creació, però en aquest moment cadascuna, i un noi que també forma part, som un poema i ens estem inspirant d'això, del poema que som cadascú. Aquí el link entre les dues, moviment i paraula, per mi era un dels links, una de les vies era trobar aquest link. I la poesia, com transforma l'elixir? Què transforma l'elixir, Rosa? Mira, és que ara, per exemple, aquest espectacle de l'Anna podria ser un espectacle completament elixir, no? Vull dir, per això en diem festival poètic, no? Perquè la poètica, on està la poètica? Què és la poètica, no? En les arts escèniques, en tot, no? És allò, penso, la poètica és allò que és la diferència entre un dictat o una informació dita, a poder imaginar que per aquella finestra veuràs, entrarà l'oceà Índic, no sé, per exemple, no? Imaginar-te això, no? I tot això que l'oceà Índic vindrà carregat de, no sé, una cosa que teòricament no hi podria ser gaire, però no sé, d'electricitat, de, no sé, alguna cosa que fa que tots aquests projectes, crec que estem parlant i tal, doncs, quan parlant dels límits i els no límits, no, tot una cosa està tot dintre de l'altra, dintre en el fons de la creació, no? Que aquests compartiments i aquesta jerarquia ja fa temps que s'estan començant a trencar i això és interessant, no? I com transforma, doncs, jo crec que les arts són transformadores en general, no? Són tan subjectives i tan personals que no poden ser d'una altra manera que no sigui de transformació personal, no? I que crec que aquest és un dels grans dels grans cometidos, no? De l'art. Jo sempre penso que la poesia guareix, no? Llavors com a concepte m'agrada pensar-ho així. I el públic, per exemple, que ve l'elixir, moltes vegades ens dona les gràcies, no? I dius, ostres, que maco, no? Quan en un espectacle o en un festival, no, et diuen això, o per exemple, una
o una me'n recordo un any una senyora que deia que anem recollint no només les crítiques, que també ens agrada, sinó també les coses bones. No? I una senyora deia, quan he vist aquests joves, va venir un tio de Càdiz, el Gonzalo Escarpa, un tio molt canyero, molt guai, tal. Diu, quan he vist aquests joves he pensat, estem salvats, no? M'ho deia una persona gran, no? d'uns 70 anys, no? I diu, estem salvats. Dic, vale, doncs que bonic, no? Perquè aquesta sensació pues, també pot ser una transformació cap a la... Pues, mira, aquesta senyora va rebre esperança, no? En aquest sentit. O persones que arribaven i deien, ostri, com és que és gratuït, no? I com és que no hem pagat? No? Dic, no, tu ja ho has pagat, tu, això. Aquesta visió que tens de De moment. Sí, de moment. Tu això ja ho vas pagar un dia i nosaltres t'ho tornem en forma de poesia, no? Que això és l'etern dilema sempre, no? S'ha de pagar, no s'ha de pagar. No sé. Però bé, la veritat és que ho fem amb els diners de la gent, no? Sí, aquesta, jo, per mi seria una altra discussió, seria un altre debat, unes altres jornades que no hem volgut avui entrar aquí. No, que està molt bé, la reflexió és fantàstica, que tornar els impostos en poesia em sembla una cosa... Poètica. Una poètica meravellosa. Una altra cosa que us volia dir a les dues, que sou fantàstiques, fa mitja hora que esteu parlant. No sabia el que dir, és que és una cosa, les dues, no, veus? Ja està, eh? No sabem què dir, jo normalment no participo d'aquest, no, d'aquest tipus de jornades, cap problema, venim, fem aquestes jornades i arrisquem-nos tots, no? Sí. És una cosa que em sembla fantàstica. Jo us he llançat dos inputs i entre vosaltres dues jo crec que he fet aquí una paleta d'emocions bastant potent a partir de dos creativitats molt diferents, no? Que és el que feu. I jo sóc, quan faig aquestes coses, sóc molt radical amb el timing, per tant, intentarem seguir-lo. Però sí que m'agradaria que intervinguéssiu, si teniu algun comentari, alguna qüestió, algun... Creo que, por ejemplo, la poesía le ha ayudado mucho todas estas, digamos, festivales o jornadas abiertas, digamos, de cara al público, porque es verdad que la mayoría de la gente no lee poesía, se estaba perdiendo. Entonces, digamos que al salir a la calle... la ha revitalizado, ¿no? y le ha dado nueva vida y creo que mucha gente se aficiona a la poesía a través de festivales como el tuyo. Pero creo que con el circo pasa un poco al revés, que es, como tú bien has dicho, hay un nuevo circo que no tiene nada que ver con el antiguo, que es mucho más creativo, inspirador, imaginativo, pero el circo al estar como en un circo, ¿no? En un circuito cerrado, hay muy poca gente que sale de este nuevo circo y digamos que le cuesta más... ¿no? Pues eso, el conocerlo, ¿no? Entonces te quería hacer esa pregunta, ¿no? De si esto se lo plantea el nuevo circo, ¿no? Hacer como esas jornadas de puertas abiertas, ¿no? O cómo plantea el nuevo circo llegar más a la gente y explicar que esto es otra cosa. La verdad es que sí que el nuevo circo contemporáneo sí que se está planteando nuevos circuits. I s'està treballant cap a aquest camí, no? Cap a trobar nous espais on poder oferir aquest tipus de circ diferent. I de totes maneres, com que el carrer és un espai molt... o sigui, circ i carrer estan molt junts, no? Llavors també la base també és que la gent del carrer pugui veure aquesta evolució del circ i creure que les festes majors és una cosa que des de l'APCC, que és l'Associació Professional de Circ de Catalunya, també s'està intentant treballar, que és que, de totes maneres, creure en que qualsevol públic pot entendre un circ que pot ser més refinat, un circ que pot ser més conceptual, un circ que pot ser més metafòric. Llavors, la lluita, jo crec, del circ contemporani és poder també portar, o sigui, així és com que se'ns inclogui a diferents teatres o espais escènics que estan relacionats més amb el teatre o la dansa o altres arts escèniques, també que en el carrer pugui haver-hi un circ contemporani diferent i creure'n que aquesta gent que està acostumada a de festes populars, que està acostumada a un circ tradicional, a un circ diferent, més de entreteniment còmic, és capaç de digerir aquest circ més metafòric, conceptual, més tranquil, més... I des de... O sigui, avui en dia crec que s'està fent una miqueta aquesta lluita per creure en aquest circ i portar-lo tant als carrers com a,
com els teatres. De fet, el Mercat de les Flors, aquí a Barcelona, està apostant bastant pel circ últimament i té un cicle de circ que es diu el Circ d'ara mateix, que es fa cada 2 anys, on durant un mes es programen peces de circ contemporani i on es pot veure bastantes peces xules de circ contemporani d'avui en dia. I al carrer últimament hi han petits festivals de circ que s'estan programant a tot Catalunya, que també aposten bastant per les petites companyies de circ contemporani que aposten per aquest nou circ. Molt bé. Escolta, gràcies. Jo crec que això està pensat per curiosos, com dèiem a l'inici de les jornades, i crec que la vostra curiositat a l'hora de crear un espectacle o organitzar un festival o una trobada com la que fa Rosa, jo crec que és meravellós. Així que res, moltes gràcies per venir i seguim. Sí, però...